Bé, jo bueno, vaig néixer l'any 1949 a Barcelona, d'una família, sí, bueno, la branca paterna que prové de la Terra Alta i la branca materna, doncs, de Barcelona, no? Dic que provinc d'una família d'artesans, dic el meu avi, una persona significada en el moviment llibertari i un gran artesà que es va haver d'exiliar a França, era un tapisser il·lustrat, i el meu pare, doncs, bueno, que treballava en el centre de dependents, doncs va estar represaliat i bueno, va perdre la feina i aleshores, quan el meu avi va poder tornar, doncs, va treballar amb ell en un taller de tapisseria i d'interiorisme, no? En el qual, doncs, en el seu moment, doncs, van fer obres molt significatives dins de tot el que és, sobretot en el món del teatre, dels teatres, i també per part del meu oncle, que també estava en el sector, bueno, més endavant va impulsar, doncs, el que avui en diríem una productora de disseny, en el qual, doncs, va ser una editora, doncs, molt, vaja, que va tenir un paper important, doncs, en tot el que és l'arquitectura i l'interiorisme dels anys 70, no? Aleshores, bé, quan jo em vaig interessar per la cultura popular, o vaig, sí, doncs, com diria, catalitzar, doncs, una mica, doncs, les meves inquietuds, doncs, en aquest àmbit, la veritat és que segurament és per tota una sèrie de factors que potser alguns inclús se m'escapen, no? Diguem-ne, però un d'ells, jo diria que va ser, per una banda, la meva curiositat, que en aquell moment, doncs, es canalitzava moltes vegades, doncs, per anar a llibreries de vell, diguem-ne, llibreters de vell, no? I en allà, doncs, clar, doncs, bueno, per una banda, doncs, vaig tenir oportunitat de descobrir, doncs, alguns llibres, doncs, primer de poesia i després, doncs, bueno, vaja, del Joan Amades, que, no sé, que em van bueno, impactar, no? Cal dir que amb tot això, doncs, també, doncs, suposo que aquesta consciència de que totes les conseqüències que va tenir la Guerra Civil a nivell cultural, no? Per exemple, jo tinc un deute molt gran, doncs, amb un professor de català que ens feia classes de català, doncs, en el convent de Pompeia, no? Enmig d'estranquis, no? I després, sobretot, també en l'arxiver del Club Excursionista de Gràcia, el Josep Buch, un home extraordinari, diguem-ne, en el qual, doncs, en certa manera, doncs, bueno, va fer una tasca molt important de recopilació de tot el que és a nivell local, a nivell de barri local, de documentació històrica, però sobretot, doncs, amb tot el que em va significar també, doncs, vaja, el seu mestratge, o la seva conversa, no? Les llargues converses que tenia amb ell, no? També el fet
bueno, de la situació política, no? Dir que no sé si jo recordo, vaig entrar a l'Escola Massana l'any 66 com a alumne, que només hi vaig estar uns mesos, perquè després es va fundar l'Escola Eina arrel d'una escissió que hi va haver, doncs, a l'Escola Ilissaba. I l'any 67, doncs, al gener, vaig començar els estudis de disseny a l'Escola Eina. Perquè tu què havies estudiat? O sigui, jo no, jo sóc una generació d'aquells, per dir-ho, d'autodidactes, en el sentit de clar, el meu pare i el meu avi, doncs, els van, treballaven des dels 12 anys, i en la seva visió, doncs, no podia ser que arribessis als 13 sense treballar. Jo, als 13 anys, em van posar a treballar, no? Diguem-ne. Aleshores, des dels 13 anys que treballo, diguem, que treballo i estudio, no? Dic que... Però bé, el fet és que, bueno, l'influx d'aquella consciència, no? Diguem-ne, d'una mica les conseqüències, no? Que moltes vegades, doncs, per aquelles coses de tot el que va significar per les generacions que ens han precedit, no? No es parlava, de tot el trauma i tot el drama, doncs, que va significar, doncs, tot el que és la guerra civil, doncs, però sí que aquella consciència de, bueno, de que el català i, doncs, estava proscrit i que no, vaja, que no hi havia una normalitat política, en aquest sentit jo ben aviat la vaig tenir, no? Diguem-ne, recordo, doncs, no sé si devia ser l'any 66, una manifestació, doncs, tota els grisos que en deien al Passeig de Gràcia, en el qual, doncs, bueno, jo em va impactar perquè era la primera vegada que jo, doncs, bueno, veia una mica, doncs, aquella, bueno, diguem-ne, l'evidència, no?, d'aquella situació, doncs, mantinguda a la força, no? Aleshores, bé, a part d'això, doncs, quan vaig entrar a Eina, de fet, es pot dir bueno, Eina a mi em va salvar la vida en el sentit d'obrir-me, doncs, tot una perspectiva i una visió, de la vida, de les coses, diguem-ne, molt important, no? Diguem-ne, en el sentit de, bueno, d'haver tingut la sort, doncs, de tenir com a professors, doncs, persones tan significatives com l'Alexandre Cirici Pellicer, l'Albert Ràfols Casamada, el Manuel Sacristán, bueno, el Xavier Miseracs, el Romà Govern, l'Amèrica Sánchez, bueno, el Miquel Milà, una escola, doncs, que vam tenir, doncs, la sort, doncs, amb alguna vegada de tenir, doncs, de beneficiar-nos, doncs, de tota aquesta sèrie d'intel·lectuals italians, doncs, com l'Umberto Eco, no?, el Guido Dolfes, diguem-ne, que van venir, doncs, en algunes jornades, no?, en les quals, doncs, recordo, doncs, que la policia, doncs, estava al davant, bueno, i el cotxe de la policia al davant, no? Bé, dic això, doncs, perquè en aquest moment, que devia ser els anys 67-68, també a nivell de context internacional era el moment àlgid de la guerra del Vietnam. També en aquell any, l'any 67, va esclatar la guerra dels 6 dies entre Egipte i Israel, no? I també va ser el moment, doncs, que arribava, doncs, tot el, per dir-ho, el moviment contracultural d'Amèrica, no?
el fet aquest de, vaja, de la guerra del Vietnam, doncs va ser un ingredient també, doncs, que bueno, va marcar, doncs, també una actitud i una, bueno, i una resposta. Recordo, doncs, les pintades que havíem fet contra la guerra, diguem-ne així, de manera sí, clandestina, doncs, en els passadissos dels metros, en els carrers, no? I bé, allà a Eina, doncs, bueno, vaig tenir la sort, doncs, de trobar el que deia en Brossa, gent de la meva corda, tant en l'àmbit del professorat com de l'alumnat, no? I entre ells, doncs, el Francesc Casademunt, un amic predilecte que fa un any i mig, doncs, que va morir, que el seu pare, doncs, tenia una biblioteca extraordinària, no? I en aquestes estones que passava a casa seva, doncs, és quan vaig descobrir totes aquestes grans edicions del Joan Amades, del llibre dels gegants, del pessebre, de totes les auques, no? Amb una, vaja, amb un gran impacte que em va produir, doncs, tota, vaja, tot el que és, doncs, vaja, la bellesa d'aquestes edicions i el seu contingut, no? Per altra banda, doncs, bé, dins de tot el que era el diari, l'ideari de la contracultura, doncs, va ser aquell moment en el qual, doncs, es vindicava, doncs, tot el que era, doncs, el retorn a la terra, l'autosuficiència, la valoració de les artesanies tradicionals. I en aquest sentit també cal, vaja, expressar, doncs, el meu reconeixement i la importància que va tenir per mi, doncs, el fet de tenir com a professora la Maria Antònia Pelausi, a la qual després, doncs, vam trobar una gran amistat i vam tenir oportunitat posteriorment de fer molts treballs junts, no? La Maria Antònia Pelausi, encara que ella havia estudiat dret, doncs, per tot aquest interès, doncs, per l'artesania, va muntar una botiga en el carrer Montcada, a baix de tot el carrer Montcada, a mà dreta, que es deia Popular, en la qual venia, doncs, artesania de la península Ibèrica i també, doncs, vaja, d'arreu, doncs, a partir, doncs, de totes les, vaja, els productes que compraven els seus viatges, no? Aleshores, bé, aquesta atenció, no? Bueno, diguem-ne, aquesta, jo sempre dic que hi ha gent que només mira endavant. Jo, per mirar endavant, he tingut necessitat de mirar enrere, no? I aleshores, doncs, tot el que és aquesta registre, no? Que, vaja, aquest acte notarial que podem dir que són tots els estudis del Joan Amades, no? De valoració i de vindicació de tot el que són aquestes expressions, doncs, provinents, doncs, vaja, del món tradicional, no? Per una banda, no? Doncs, es lligava molt, doncs, amb tot el que era, doncs, també tot aquell ideal, podem dir, dels hippies. Jo vaig ser, per dir-ho, un hippie, diguem, en el sentit també de que vaig fer de neo rural durant 2 anys, dic, conreant la terra i també il·lustrant, no? I una mica, doncs, tot el que és aquella consciència de valoració de la cultura pagesa, de la cultura, d'aquesta saviesa, no? Sí, doncs, sí, de la cultura, sí, diguem-ne, tradicional, rural, doncs, confrontada, doncs, amb la cultura urbana o més cosmopolita, doncs, jo sempre, per mi, ha estat important, no?
En tot això, doncs, bé, cal dir que la primera promoció d'Eina, que vam tenir la sort de tenir tot aquest elenc d'insignes professors, la meva promoció, doncs, em sembla que només van dedicar-se exclusivament al disseny, bueno, s'han dedicat al disseny tres o quatre persones. Els altres, diguem, en aquell moment, doncs, fruit també de tot el que, bueno, era, sí, sí, les inquietuds, doncs molts se'n van anar a viatjar per l'Orient, per la Índia, per la, vaja, per, sí, per l'Àsia. Altres, doncs, van fer, doncs, la deriva cap al món de l'artesania. Altres van fer la deriva cap al món de la pintura, no? I el fet és que a partir d'aquesta sensibilitat que ja em venia donada una mica, doncs, per tot aquell context familiar d'apreciació, doncs, de tot el que és les tècniques. Tradicionals, doncs, potser els meus primers, per dir-ho, accions en l'àmbit de la cultura popular, recordo, doncs, un any pel Corpus, això devia ser l'any 69, sí, el 1969, el dia de Corpus, allà a la plaça dels Màrtirs, al costat de la catedral, doncs em vaig posar a vendre, doncs, tota una sèrie de figuretes dels gegants de Barcelona que havia bogit i pintat, no? Bé, una mica, doncs, bueno, això em va portar també durant 3 anys a tenir una parada a la Fira de Santa Llúcia i, bueno, tot aquest interès, doncs, per tot, sobretot per les artesanies vinculades amb tot el que és el cicle festiu, doncs, em va portar a, bueno, fer 2 publicacions, una que era un conte, però que també s'explicava la història dels estels, dels estels de Joguina, cosa que em va permetre, doncs, bueno, proposar a la Fundació Miró, doncs, de fer un taller d'estels i una enlairada d'estels, i en allà, doncs, fruit d'això, doncs, bueno, vaig contactar i fer amistat amb el Joan Brossa, diguem-ne, persona, doncs, que sempre, doncs, li agrairé, doncs, el seu recolzament i, vaja, i l'efecte que em tenia, no? Diga, aquesta acció, que també consistia, bueno, va consistir en una petita exposició d'estels, va fer que el crític d'art, el Daniel Giralt Miracle, doncs, em demanés si pel Nadal del 70, això va ser el 70, 76 o així, si volia fer una exposició d'estels en el local de la Caixa de Barcelona, quan estaven allà al carrer Sant Jaume, a tocar de la plaça Sant Jaume. I aleshores jo, doncs, a partir de la proposta aquesta que em va fer, li vaig fer una contraproposta de proposar-li de muntar una exposició sobre totes les tradicions de Nadal. I bé, i ho van acceptar, i jo diria que aquesta va ser el catalitzador de tot el que posteriorment ha estat, doncs, la meva trajectòria en el món
de la cultura popular, no? Aquesta exposició, doncs, que la vaig organitzar i la vam fer conjuntament, doncs, amb el Ramon Valverde, l'Esther Valls i la Susana Vintró, doncs, bé, el que vam voler fer és resseguir, doncs, tot el que és el cicle nadalenc, documentant-lo, doncs, tant a nivell visual, fotogràfic com gràfic, i també amb tota l'artesania i amb tots els objectes de cultura material vinculats, doncs, amb tot el que és aquestes festivitats, no? Cal dir, doncs, que la resposta que vam tenir va ser molt sorprenent pel llibre. Vam posar un llibre amb el qual, doncs, la gent, doncs, expressés, doncs, les seves opinions, no? Va ser una... vam tenir una recepció molt positiva, doncs, fet, doncs, que ens va animar, doncs, a continuar, doncs, bueno, continuar, doncs, aquesta acció expositiva amb les altres estacions, no? I d'aquí va sortir, doncs, aquella exposició de la Porta de l'Estiu, la Pasqua de dalt a baix, una exposició sobre la tardor i sobretot una exposició en la qual jo penso que es va fer una gran tasca de documental, doncs, amb el que va ser les festes de la primavera, no? Aquest fet, doncs, bueno, i també això ens va permetre establir vincles, bueno, relació, doncs, amb el Museu Etnològic. En aquell moment, doncs, el regentava l'August Panyella, amb tot el que era també, doncs, el antic Museu d'Arts, Indústries i Tradicions Populars, no? Tot això, perdona, sí. Tot això estem parlant dels anys 70? Això estem parlant, sí, dels anys 70, sí, 70, 70 llargs, eh? 70, segona part. 70, 70, sí, sí, 70, sí. I on les fèieu, aquestes exposicions? Aquestes exposicions, de les estacions, es feien allà en el local de la Caixa de Barcelona, però després van ser, moltes van itinerar per tot arreu del país, dient... com deia, això, doncs, també, doncs, amb l'Esther Valls, amb la Susana Vintró, doncs, de fet, el Museu d'Arts, Indústries i Tradicions Populars, doncs, va crear, com si diguéssim, el departament pedagògic, doncs, a partir de les visites que feien al poble espanyol i a la Casa Pallaresa. I nosaltres, doncs, bueno, treballàvem com a monitors en allà, diguem-ne, fent les visites comentades, no? I aleshores jo vaig tenir també col·laborar amb l'August Panyella, doncs, que em va encarregar la recopilació d'alguns oficis. Per exemple, recordo, doncs, tot un treball de camp que vaig fer sobre l'ofici de, l'escombrer, el que fa escombres, no?, diguem-ne, i dels cadiraires, no? Però la meva il·lusió en aquell moment potser hagués estat entrar a treballar en el Museu Etnològic, però donat, doncs, que els estudis de disseny, doncs, en aquest país no s'han oficialitzat fins fa pocs anys, doncs, el fet de no tenir una titulació oficial, doncs, en aquell moment em va, bueno, no em va possibilitar, no?, de d'optar-hi, no? Bé, amb tot això, doncs, a partir de la Maria Antònia i també de tot el cercle d'en Brossa, doncs, vam connectar tota una sèrie de gent, entre ells, doncs, el Jordi Pablo, l'Isidre Vallès, la Marta Montmany, la Dolors Llopart, també, bueno, amb l'Esther i la Susana,
i ens vam aglutinar amb, vaja, amb el que en dèiem el Centre de Recerca de la Cultura Popular, el CERCUP, no? Sí, en el qual doncs, també vam començar a editar una petita revista que no va tenir continuïtat, que es deia Canya, el 81. Sí, la revista Canya, el 81. I el CERCUP, sí. En si mateix? El CERCUP, sí, devia ser del 80, sí, perquè el Congrés de Cultura va ser el 82, no? Sí, sí, sí. Va ser 80-82. 82, sí, sí, pues sí, era coetani en aquell moment, no? Bé, amb aquest... bueno, hi ha una faceta de la meva... per dir-ho... sí... sí, personal, no? Que sempre he conreat, que ha estat la pedagogia, no? Vull dir que, i per un fet molt, jo diria, bueno, molt particular, no? Jo vaig anar a les escoles de la Salle, els germans de la Salle, d'aquí dels Josepets, i els meus cosins, que bueno, que era una família més adinerada, doncs anaven a l'escola Virtèlia, amb la qual doncs tot el que és doncs la pedagogia doncs era molt molt diferent, no? I sobretot doncs en l'àmbit de, vaja, de, diguem-ne, del dibuix o de l'expressió plàstica, no? Recordo un any que la meva cosina va regalar al meu pare, com a felicitació de Nadal, un dibuix fet per ella, doncs pintat amb ceres, amb dacs, que era un gall, que encara conservo no sé on, no? I és clar, nosaltres allà a la Salle, encara que jo dec ser una rara avis, diguem-ne, perquè dec ser de les poques persones que no he quedat traumatitzada per haver estudiat en una escola, per dir-ho, religiosa, no? Al contrari, diguem-ne, jo el record que tinc de l'escola és molt... vaja, d'haver après molt, d'haver-m'ho passat molt bé, d'haver rigut, d'haver tingut un professor de ciències naturals impressionant, que a més ens feia formació de l'esperit nacional, que quan tenia que fer examen d'aquesta matèria obligatòria, ens deia, nenes, mañana examen, traeré el libro. I aleshores, quan començava, nenes, vamos a empezar el examen, sacar el libro, abrir la página 21, copiat. I copiàvem, estáis todos aprobados, diguem-ne. I bé, doncs bé, això dins dels germans de la Salle. Sí, que deia, jo no ens ho feia. Eh? Sí, sí, sí. Però bé, una persona, ja et dic, que tots vam excel·lir i som una promoció que ens hem interessat per la biologia i per les ciències naturals. No hi ha, vaja, no hi ha cap company de promoció que no hagi quedat doncs, impregnat, no? Ens feia emportar, per exemple, la caixa de minerals a casa i ens deia que teníem que dormir amb els minerals, posant-se'ls al llit, i ens deia, nenes, bueno, hoy te toca a ti, ya sabes, lo has de tocar, chupar, lamer, o, bueno, i tota la classe se sabia els noms dels minerals, i bueno, era fantàstic. Però a part d'això, també una cosa curiosa, clar, jo sóc d'aquella generació, doncs, que vam aprendre cal·ligrafia amb tinta i plomilla, no? I aleshores fent lletra anglesa amb el que en deien los gruesos i finos, no? I
Clar, tot el que era que hi contacta amb la tinta i la plomilla i amb tot el que això implicava, no? I bé, recordo doncs, que un dels entreteniments que teníem era plegar un tros de paper, posar una gota de tinta, apretar-lo i aleshores et sortia una figura simètrica. I a mi m'encantava fer això i aleshores en els passadissos de la classe doncs, organitzava exposicions d'aquestes d'aquestes taques, no? Una cosa que sempre m'ha sorprès, diguem-ne, que devia ser premonitori, això de que després, doncs, de gran he muntat moltes exposicions, no? Però, bueno, dèiem això de la, dels germans de la Salle, no sé per què ho deia. Per la pedagogia. Per la pedagogia, exacte. Aleshores, l'impacte profund que em va provocar, doncs, el dibuix de la meva cosina, comparat amb el que eren les classes de dibuix, que les classes de dibuix eren uns quaderns en els quals, per exemple, hi havia una caseta, el model, després hi havia la caseta doncs, mig dibuixada i després quatre ratlles. I les classes del dibuix simplement era copiar i reproduir doncs, el que era el model doncs, de la pàgina que estava a dalt. No? En canvi, doncs, aquí a l'escola Virtèlia, doncs ve tot el tema de donar més llibertat i més expressió i sobretot més cromatisme, no? Aleshores això per mi va ser i que en el meu fur intern doncs vaig dir jo no sé què faré a la vida però jo he de tenir alguna cosa a veure amb això, no? I aleshores doncs perquè elles també, no sé, causalitats, que diria aquest psicoanalista, el Jung, no? No casualitats, sinó causalitats. El meu cunyat era professor de dibuix i d'arts plàstiques de l'escola suïssa. I aleshores, l'escola suïssa i Alemanya, amb tots els alumnes així conflictius, o que avui en dia diríem hiperactius, o així que no encaixaven, tenien una escola allà a l'avinguda Pearson, diguem-ne, petiteta, i tots els derivaven cap allà, no? I en allà, doncs, bueno, tenien una vacant com a professor, diguem-ne, de dibuix, d'expressió plàstica, i bueno, encara que no, jo no era titulat, doncs, van agafar per fer classes, no? I en allà, doncs, bueno, vaig tenir l'oportunitat de fer les meves primeres experiències pedagògiques, no? Jo sempre he dit que he pogut fer classes a gent adulta perquè abans he fet als infants, no? I bé, aquest fet doncs, i aquest interès per la pedagogia mantingut doncs, em va portar amb els anys doncs, també a ser professor de l'escola Illa de Sabadell quan es va fundar. Jo vaig estar-hi 3 o 4 anys i després hi ha a l'escola Massana, la qual doncs, sembla que des de l'any 86 fins fa 3 anys he estat professor, no? Un professor una mica, cal dir, atípic, diguem-ne, perquè he sigut una mica comodín, he fet moltes coses en allà, no? Però bé, aquestes dues vies, no?, d'interès, per dir-ho, per l'artesania, per la cultura popular i per la pedagogia, més tot el meu també acció com a dissenyador d'exposicions, en certa manera és el que ha conformat doncs, la meva activitat professional. No? I a partir d'aquí, doncs, donant continuïtat doncs, a tota aquesta acció, arrel de totes aquelles exposicions que vam muntar doncs, sobre el cicle de les estacions, vam muntar una associació que es deia Calidoscopi, a la qual va ser doncs, també, per dir-ho, la cobertura legal que ens permetia doncs, treballar a nivell
sí, legal. I per altra banda, doncs, bueno, generar una estructura més, més estable, no? Diguem-ne. El que passa que el que va succeir és que, com que en aquell moment, de fet, podem dir que ens vam inventar una professió, no? En el sentit de... que no era habitual, doncs, en aquells anys, doncs, fer exposicions temàtiques. Eh? Hi ha exposicions d'art, no? Però exposicions temàtiques no era lo habitual, no? I en el sentit, doncs, que en certa manera ens vam inventar la nostra pròpia professió de, per dir-ho, de persones que tenen necessitat d'expressar-se, i hi ha persones, doncs, que per fer-ho, doncs, escriuen una novel·la o escriuen poesia o fan una pel·lícula, no? I mira, nosaltres o jo, doncs, vaig seguir, doncs, el fet aquest del que en diríem el llenguatge expositiu com a mitjà d'expressió, no? En el sentit de quan després d'una recerca o d'algun tema que t'interessa, doncs, de difondre'l mitjançant, doncs, aquelles grans possibilitats que et dona, doncs, el llenguatge expositiu, en el sentit de transformació d'un espai, d'utilitzar diferents elements, diguem-ne, per comunicar, textos, audiovisuals, objectes, no? I el que va passar a Kaleidoscopi, com que bueno, vam tenir un cert reconeixement, a part d'aquelles exposicions, doncs, que proposàvem els temes, i que eren conseqüència, doncs, d'un treball o d'una recerca prèvia feta per nosaltres, hi va haver, doncs, gent que ens va encarregar, doncs, a fer els muntatges d'exposicions, doncs, de temes que ja ens venien donats, no? Recordo, per exemple, una de les primeres exposicions que va fer la Caixa, tot el programa de la Caixa de les Escoles, quan va inaugurar la Casa Macaya, ja al Passeig de Sant Joan. Vam fer una exposició, doncs, que a nivell de, vaja, de disseny i de lo que va ser la formalització va ser bastant impactant. Recordo l'exposició d'Hem fet el cim, de tota l'expedició dels catalans que van pujar, doncs, a l'Everest, bueno, tota una sèrie d'exposicions, però va haver un moment, diguem-ne, que per una banda, doncs, jo no em satisfeia, bueno, no veia que no... bueno, que no, vaja, que no m'interessava, diguem-ne, jo, i també cal dir que va ser el moment que vaig poder entrar a l'Escola Massana, amb la qual tampoc tenia tanta necessitat de, vaja, d'agafar-me el que fos, no? Això, doncs, va fer que, en certa manera, sempre he sigut molt selectiu i només he fet, doncs, allò que, bueno, no sé, una mica que s'ha vingut, doncs, amb la meva manera de veure les coses, no? I no ho dic això per presumpció, no? Però sinó dir, per exemple, que arrel de l'exposició que, vaja, que el centre em va encarregar amb motiu del centenari del Joan Miró, que l'exposició de Joan Miró, l'arrel i l'indret, de l'any 93, i de tot també, bueno, el reconeixement que va tenir, doncs, em van proposar, doncs, al cap d'uns anys, doncs, de muntar l'exposició sobre el Dalí,
vaja, no vaig, em vaig negar, dic, perquè és un personatge que no... Bueno, bueno, dic això perquè per mi les exposicions sempre han tingut aquesta component de vehicle, no de... de donar canal, doncs, a temàtiques, doncs, que s'han vingut, doncs, amb la meva sensibilitat, amb la meva manera, amb la meva manera de fer, no? Bé, a part d'això, no sé, dic que arrel també de les exposicions, si no recordo malament, l'any 1997, també la coordinadora de colles, bueno, el Departament de Cultura, a través de la coordinadora de colles, em va encarregar el projecte museològic i del... Bueno, primer es va fer el projecte museològic i després el museogràfic del Museu Casteller de Valls, diguem-ne que l'embrió... Ara fa, vaja, temps que no ho segueixo, però l'embrió de tot el que és la, vaja, el discurs, doncs, bueno, es va fer en aquell moment, no recordo totes les anades. Bueno, recordo també amb una gran satisfacció i doncs el contacte que vaig tenir amb el Pere Català, un home fantàstic, no? El qual per mi totes les anades a Valls era una festa, no? Diguem-ne, perquè en els trajectes era com un màster de coneixements i de saviesa, no? Dic que... Però bé, per mi aquell treball va ser una experiència molt... molt intensa, en el sentit de... jo... Bueno... el meu pare tenia una vena molt franciscana, que potser jo he heredat una mica, no?, diguem-ne, i tinc tendències naturistes i vegetarianes, i sobretot, doncs... Bueno, i per mi, quan em van encarregar el projecte del Museu Casteller, vaig estar dubtant molt, no?, diguem-ne, i sobretot me'n recordo per Santa Úrsula, que em van convidar des de dalt del balcó, i va ser un any que els castells feien moltes, com en diuen, llenyes, i jo em quedava horroritzat, diguem-ne, de com quedava la gent, diguem-ne, estabornida, no? I això atentava una mica contra aquella filosofia a mi, vaja, més de cura, no?, diguem-ne. Però, mira, m'ho vaig prendre, diguem-ne, també com una experiència, i també, sobretot a nivell de tot el que era a nivell veure les reunions que teníem amb les coordinadores de colles, que per mi eren com uns exàmens, bueno, diguem-ne, cada reunió era com un examen, diguem-ne, perquè ja entre els Minyons de Terrassa, d'això, bueno, tenies que anar allà amb uns equilibris i amb una... molt en contra, no? Però bé, el projecte es va fer, hi va haver un consens i, bueno, una feina interessant, diguem-ne, a la qual, doncs, sobretot, doncs, la possibilitat de la coneixença i de tot el contacte que en aquell temps, doncs, em va possibilitar amb el Pere Català, doncs, va ser fantàstic, no? Bé, en tot això també recordo també l'exposició del centenari del Joan Amades, del món del Joan Amades, en el qual, doncs, hi ha un període de la meva activitat en la qual, doncs, també està estretament vinculada, doncs, amb l'amistat que tinc amb el Lluís Calvo,
al qual doncs vam muntar també, no sé si l'any 97, l'exposició Temps d'ahir, en el qual doncs es va recuperar el fons fotogràfic de l'Arxiu d'Etnografia i Folklore, i sobretot a partir del Lluís Calvo doncs va possibilitar doncs tenir un coneixement doncs molt més aprofundit i molt ampli de tot el que era doncs el món de l'antropologia acadèmica i sobretot dels àmbits, diguem-ne, d'atenció de la disciplina, en el qual doncs jo penso doncs que tot el que és la col·lecció de números de la revista Tecnologia de Catalunya doncs és un exponent, jo penso, extraordinari, que penso que és sap greu que no hagi tingut continuïtat, diguem-ne, perquè és una publicació molt valorada en cercles doncs d'arreu, no? Diguem-ne, però sobretot doncs amb aquella, per dir-ho, difusió, no? Diguem-ne, i també l'interès doncs de tots els grans doncs importants doncs col·laboradors. Pensem que inclús el Lévi-Strauss doncs va escriure la revista d'Etnologia de Catalunya, no? I jo penso que en aquests moments de país doncs és una eina que caldria doncs recuperar i molt necessària, amb el sentit de ser doncs un gran portaveu i ambaixador de la nostra cultura i d'aquest àmbit doncs arreu, no? Doncs bé, amb el contacte amb el Consell Superior d'Investigacions Científiques i amb el Lluís Calvo i amb l'Arxiu d'Etnografia i Folklore, en el petit local d'allà del Consell també vam muntar tot un seguit d'exposicions sobre temes de cultura popular. Recordo doncs una sobre plantes remeieres, tot un any per Sant Ponç, un altre sobre el caganer, un altre sobre tot el que també era les topografies de l'imaginari, no? Dir que tota aquesta també empremta del surrealisme, entre elles en l'art popular. Va ser un període per mi molt, per dir-ho, enriquidor, no? En la qual doncs també vam tenir la possibilitat en aquell moment, i molt a contracor de, jo diria, de la línia que en aquell moment se seguia en el Centre de Cultura Contemporània, de fer l'exposició aquella que es deia De l'ahir i de l'avui, el patrimoni etnològic de Catalunya, en el qual en certa manera doncs es donava una panoràmica doncs molt àmplia de tot el que serien doncs aquells aspectes que sortosament tot el que és l'inventari del patrimoni etnològic doncs ha anat doncs atenent i desenvolupant, no? En l'àmbit de la cultura popular també, jo al llarg de la vida he col·laborat doncs o impulsat doncs la creació de diverses associacions, no? Recordo a partir de tot uns cursos sobre rellotges de sol que es van fer en el Museu de la Ciència, vaig a col·laborar a muntar l'associació d'amics del rellotge de sol, que després ha esdevingut la Societat Catalana d'Etnomònica. I també, diguem, com a cosa així més anecdòtica, a partir de les primeres exposicions
sobre les figuretes sobre el caganer que es van fer en el Museu del Joguet de Figueres, en el qual doncs, també doncs, en uns anys doncs, vaig col·laborar molt intensament, també muntant exposicions sobre recordo una sobre la baldufa, una altra sobre també els estels, una altra de jugar amb el vent, de tot el que eren les joguines i artefactes vinculats amb l'aire. No? A partir de l'exposició que es va fer en el Museu del Joguet, vam muntar l'Associació d'Amics del Caganer, una associació que també aglutina doncs, diferents col·leccionistes o persones interessades doncs, en aquesta figura, no? Però sobretot amb aquest amic, el Jordi Ruga, vam editar el llibre sobre el caganer. També amb aquella curiositat de saber què és per què la figura del caganer dins del pessebre, però també per part meva amb una voluntat de potenciar un contrapunt a tot el que és l'invasió d'iconografia anglosaxona, no? Diguem-ne. I jo penso que en aquest sentit tenim sort de tenir aquesta figura que, per dir-ho, pot parlar de tu a tu amb el Santa Claus o amb el Pare Noel, no? Diguem-ne, per tot el... Però és una anècdota, diguem-ne, però jo penso que és un dels... Vaja, d'aquelles ideals que sempre hem tingut en relació a la cultura popular, no? Diguem-ne, de que ajudi, doncs, a preservar i, sobretot, d'una manera dinàmica, perquè això sí que sempre ho hem tingut molt clar, doncs el fet de tot el que és aquell ideari del cert cub, no, diguem-ne, en el qual doncs, aquesta voluntat d'inscripció de tot el que és aquest patrimoni doncs, amb el que és la contemporaneïtat sempre ha estat una de les meves i bueno, de les nostres divises, no, diguem-ne, que allò que deia en Brossa, no? que la tradició, diguem-ne, és per continuar-la, diguem-ne, no per copiar-la, sinó per reinterpretar-la i per anar-la adequant a cada moment i a la dinàmica de l'evolució, no? Dir que per això doncs també la meva amistat amb el Jordi Pablo, no? Una persona doncs, que en aquest sentit doncs, aquest aspecte també sempre l'ha vindicat, no? I desgraciadament pensem que no hem tingut gaire èxit, no? Diguem-ne, perquè moltes vegades jo penso que bueno, no sé si és el moment de dir-ho, diguem-ne, però que la cultura popular té moltes vegades una component que rinclona, diguem-ne, o de visió molt estreta o molt poc contemporània, no? Diguem-ne. I una mica això, doncs, si em dius, i això com ho visualitzes, doncs, des de tot el que podria ser la gràfica vinculada amb la cultura popular, diguem-ne, que no s'inscriu dins de tots aquells paràmetres de lo que és la sensibilitat estètica més puntera, tot aquest divorci que potser hi ha amb la creació contemporània i la cultura popular, que és una pena, no? Diguem-ne, que no hi hagi més permeabilitat, no? I sobretot amb la moltes vegades amb la cosificació, no? Del que podríem dir els protocols o aquestes, per dir-ho, fossilitzacions, no? de les coses, diguem-ne, que priven doncs, de que moltes vegades evolucionin de manera doncs, més natural o més espontània. No?
Jo penso que en aquest sentit hi ha un gran camp a córrer, no? I no està perdut, diguem-ne, però sí que és una qüestió, jo diria, que s'ha de posar damunt de la taula, ja per una qüestió de continuïtat, de supervivència, no? En el sentit d'una evolució viva, no? Incardinada, doncs, amb el que és el moment històric, la sensibilitat, la manera de fer, no? Vols que fem un brec? Una recapitulació? Sí, sí, sí. El portem una hora i no ho sembli? Sí, sí. Fent, però és digital, però hi ha la publicació, però sí, sí, se sí. Segueix. Va. De que és una cosa... Va. Has fet el disseny de la revista, el vas fer tu? No, vaig a alguna coberta, vaig d'això, però no. A mi t'he de dir que no em satisfà tampoc, diguem-ne. Diguem-ne, no... Però sí que era una cosa que tenia entitat. Entitat, sí, home, ostres. Home, jo anaves arreu del món i jo, hòstia, diguem-ne... Entitat a nivell acadèmic internacional, Sí, sí. Sí. Allò era una cosa tan sèria sí, que a vegades algú deia, hòstia, que és molt sèria. Ja està bé. No, no, però és que precisament... El món aquest nostre que està ple de... La gràcia és que bastava des de, per dir-ho, tot l'espectre, no? Diguem-ne, ostres, des de la sí. cosa, per dir-ho, més sí, sí. local, més d'això, fins sí, sí, a la cosa més àmplia. Sí, sí, no, no, i això jo penso que en aquests moments al país necessitem obrir-nos i tenir aquesta visió cosmopolita, diguem-ne, sí, sí, àmplia, diguem-ne. Sí, sí. Sí, sí. Anava d'allà amb moltíssimes universitats. Sí, sí, sí. Era sí, un gràfic central, era de prestigi. Sí, sí, sí. Bueno, a vegades aquestes coses sí. no són eternes, però ja tenen... No, tenen períodes, tenen etapes. Tenen Ara cal que torni, diguem-ne. Ara amb tota l'espero que... Vaja, que hi hagi com una... Que si ens, jo penso que si ens en sortim serà com una fissió nuclear, generarà una energia, diguem-ne, de que... Bueno, confio, sí. confio, espero, diguem-ne, no? Sí, lògicament. Sí, sí, de fet... Si ens en sortim de la part principal, tot el més, no? Sí, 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 sí. Esclatarà, sí, sí, tot el més, fluirà, es, no? Esperem, sí, sí, és que no... Bueno, és que ens va la... Ens hi va tot. Ens hi va tot. Sí. Ens hi va tot. Jo també opino que ens hi va tot, absolutament. Sí, sí. Ens hi va tot. Ens hi va tot. Home, jo t'he de dir que ho és per a tota la vida. Dient, el que estem visquent ho és per a tota la vida. El que passa que hem de ser molt... Com t'ho diria? Molt lúcids i molt intel·ligents, i molt, Sí, sí, sí. Molt lúcids i molt intel·ligents, dient, sí, sí. No ho sé, però confiem, perquè... Confiem. I sobretot siguem crítics i rigorosos, No... No ens podem permetre, per dir-ho... La manca de nivell, Diguem-ne, hem de tendir l'excel·lència en tot, Diguem-ne. No pot ser que la cosa és... És el que ens ha de salvar, això. Sí, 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 l'excel·lència, sí, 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 Diguem-ne. Però hem de ser molt autocrítics, diguem-ne, amb molt, molt, i molt exigents i rigorosos, el rigor i... Sí, sí. Bé, sí. Sí, de qüestions... Sí, no sé, clar, perquè ha anat sortint sí. bastant tot. O sigui, ara feia un moment de l'ideari del cercú. Entri una mica més, potser. A veure, ara si recordo el cercú pel que anava en aquell moment molt en contra de tot el que era la... A veure, sí, molt crític amb tot el que eren els centres cívics i a la figura del dinamitzador cultural, en el sentit de veure-hi allà doncs, el que podria ser doncs,
Sí, la dependència de l'administració, dient... Perquè això va passar justament en el moment que entrava la Generalitat, diguéssim, no? Sí, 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 sí. O sigui, com ho veu viure? El moment en què la cultura popular passa a tenir un lloc a l'administració, diguéssim. Sí. Sí, a veure, nosaltres cal dir que... vam tenir molt poca influència, diguem-ne, en el sentit de que s'assumís doncs una mica doncs tot aquest aspecte més, sí, més autònom o més autogestionat, no? Un altre aspecte del CERCUP és el que he comentat, no? Diguem-ne, sobretot aquest vincle amb la contemporaneïtat, no? Diguem-ne, aquesta voluntat, no? de presència i de vinculació de tot aquest patrimoni doncs, amb el que és la cultura contemporània, no? També la crítica a la instrumentalització política, no? Diguem-ne que això també cal dir que tant per una banda com per l'altra s'ha donat, no? Diguem-ne, sigui amb les fèries d'abril o sigui amb, propiciant altres coses, no? També el del CERCUP era també una visió molt interdisciplinar, no? Recordo en aquell moment també hi havia el Llorenç Torrado, no? Que ell, des de l'àmbit de l'alimentació i de la cuina, doncs va fer una gran tasca, no? de recuperació de la cuina tradicional, no? I també hi havia persones vinculades doncs, no d'una manera molt directa, però sí molt pròxima, com la Vinya Quoni, aquesta dissenyadora suïssa, no? Aquesta dissenyadora tèxtil, una persona doncs, que va fer uns estudis molt, molt aprofundits, segons la directora del Museu d'Etnologia d'Antropologia de Mèxic, és el millor llibre de cistelleria que s'ha escrit mai, la cesteria tradicional ibèrica, no? Tot aquell treball de camp que va fer durant 10 anys de recopilació i d'inventari, de documentació de tot el que és la tradició doncs, cistellera, no? I en aquest sentit, doncs, una cosa que no he comentat és també tot el meu interès per la cultura material, que això em va portar a en l'àmbit acadèmic, diguem-ne, de vincular el que és l'etnografia amb el disseny, a la qual, doncs, a partir d'aquí, doncs, durant un parell d'anys vaig fer classes a Elisava sobre... una assignatura que es deia etnografia i disseny i que després doncs, es va vaig tenir oportunitat de col·laborar amb un programa del govern balear de vinculació del disseny amb l'artesania i posteriorment també amb el centre d'artesania doncs, en el mandat de la Gemma Amat amb tot el que va ser el programa d'oficis singulars, que és una pena doncs, que no hagi tingut una continuïtat, doncs, perquè precisament doncs, el que pretenia era dinamitzar doncs, tot el que era el sector artesà a partir d'aquesta vinculació entre artesans i dissenyadors de cara a crear noves tipologies i nous productes, no? I és una pena doncs, que es va començar aquest programa, es va fer a nivell
territorial, però sobretot doncs, amb la fase posterior, que és la de comercialització i la de difusió, doncs va quedar col·lapsat, no, diguem-ne. I una mica, doncs, en el món de l'artesania, doncs, és trist, no, veure com centres artesans de la península de Múrcia o de Galícia, doncs, en contextos, per dir-ho, menys tradició artesana d'aquí, bueno, més, menys extensió artesana que aquí, doncs s'han gestionat amb molt més criteri, amb molta més criteri, no? Dir que, i una mica el centre d'artesania doncs pateix, no, d'aquesta, el que comentàvem abans, que no, el que necessitem, que és criteri, que és tenir doncs molt clar el que es vol i sobretot doncs de propiciar i de fomentar doncs propostes i accions que facin pujar el nivell, que siguin qualitatives, no, diguem-ne, que generin emulació, no, diguem-ne, no el tot s'hi val, no? I una mica jo penso que aquest també és un aspecte doncs que tot el món de la cultura popular doncs penso que també ha de tenir molt en compte que no tot s'hi val. Tanmateix, potser el que valoro més de tot el que és el món de la cultura popular és la seva dimensió associativa, no? Diana, perquè arrel del treball que vaig fer doncs, del Museu Casteller, vaig prendre consciència que, en el fons, fer castells és el de menys, no? L'important és la vida associativa de cada colla al llarg de l'any, no? I això per mi té un valor inconmensurable, no? Diguem-ne, jo penso que en aquest sentit, doncs, només per això, doncs, ostres, ja tot el que és el món de la cultura popular doncs, bueno, té un gran valor i en aquests moments una importància cabdal de cara doncs, a la cohesió i el sentit de pertinença, no? Dic que no sé, què més? Bueno, sí, sí. En totes les entrevistes sí, sí. També, encara que sigui un tema sí, que, sí. Que sempre passa col·lateralment, Com veies tu, de petit, de jove, dels primers anys, el món de la... O sigui, com vivies la cultura popular a casa i com la veies en el teu entorn? O sigui, què passava? Què veies? Què hi havia en aquell moment? A veure, jo recordo, doncs, per exemple, una de les vivències que tinc de nen és anar a la processó de Corpus amb el meu pare i, bueno, a part de tot el que era a les fileres de soldats que privaven el pas doncs, quan passava la processó, doncs, tot el que és el carrer Ferran, cobricelat de serpentines i de ginesta, bueno, de flors, de pètals i de flors de ginesta, no? Diguem-ne. Jo recordo Corpus també, doncs, tot el que són les catifes aquí dels barris, no? Bueno, tot el que és aquestes, per dir, ingredients o elements vinculats doncs, amb les festivitats, no? De les mones, el tortell de Reis, dient... Però, bueno, no és que tingui molt record, diguem-ne. Sé que els meus pares em van voler portar amb un esbar i així és com la meva germana hi anava molt contenta. Jo no vaig, em vaig rebotar doncs, a la primera hora, diguem-ne, no vaig voler, vaja, no... Sí, sí. De la cultura popular, bueno, els... La meva àvia també era una persona que deia molts aforismes i moltes dites, però no és que tingui, vaja, un record així de... conscient de tot aquest món, no? Ja et dic, tot això a mi va venir més
per la, sobretot, ja et dic, per la, pel coneixement de l'obra del Joan Amades, eh? De la, bueno, i posteriorment del Violant, eh? Diguem-ne, però de tots aquests llibres que, bueno, que d'una manera doncs molt, molt vaja, esporàdica o insòlida te trobaves doncs enmig, quan remenaves doncs en les, en llibreters de vell, no? I el fet d'aquesta qualitat de factura, de manufactura, no? De moltes edicions, doncs, del, vaja, de, moltes eren de bibliòfil o així, del Joan Amades, és una cosa que sempre m'havia sí, diguem, impactat, no? Dic que, no ho sé. L'activitat com a col·leccionista. Sí, bueno. Sí, com a col·leccionista, bueno, sí. Bueno, la gent diu que jo sóc col·leccionista, jo no sóc col·leccionista. Jo m'interesso i m'he interessat a la vida per moltes coses, i quan m'interesso per alguna cosa m'agrada veure la gènesi, l'origen, l'evolució, i si és un element de cultura popular, material normalment, doncs és clar, hi ha repertori tipològic, diguem-ne. Per exemple, un dels meus grans, espero que algun dia ho podré acabar, potser a nivell etnogràfic, el meu treball més, per dir-ho, penso en el que potser faré una petita aportació, diguem-ne, en els altres àmbits no sé si l'he feta, però en aquest sí que penso que sí. Sempre he tingut la consciència de que sóc de les primeres generacions que hem perdut el contacte quotidià amb el foc. I aleshores, jo el primer record conscient que tinc és de veure la meva àvia cuinar amb un fogonet d'aquests que en deien de portera, amb teies i carbonet, i sortir les juspires, els dimoniets, no? Jo diria que si em diguessis quin és el meu primer record conscient, seria veure doncs les juspires, diguem-ne, que es pateguen, no? A la cuina de la meva àvia. Suposo aquest record, i després també una vivència amb el pare Estanislau, l'últim ermità de Montserrat, allà a Sant Dimes, un cap d'any en el qual el vam anar a visitar, que havia caigut una nevada de 40 centímetres, i que ens va acollir, diguem-ne, la petita estufeta que tenia, i ens va oferir unes avellanes, i va obrir un moment l'estufa i deia que no contemplava gaire el foc, que era magnífic perquè el distreia de pregar, però que era fascinant el foc. I amb una expressió va dir: que bonic que és el foc aquest, que bonic el foc, em va quedar tant endins, que sempre he tingut un gran interès des d'un punt de vista etnogràfic. He escrit algun article sobre les arts i els usos tradicionals del foc, i la meva voluntat ha estat de ser com un notari, de prendre acte notarial de tot el que han estat, doncs, els usos, diguem-ne, els aprofitaments del foc i dels fenòmens i elements que genera, no? Diguem-ne, l'escalfor, la claror, la cendra, la deixa... Tu hi eres, de les mil cares del foc, i ets tu, no? No. Jo, bueno... Alguna cosa? Sí, però diguem-ne, no... El que jo he anat fent és recopilant, per exemple, tot el que són les utilitats de la cendra o del sutge, entens, diguem-ne, o tot el que és, per dir-ho, el foc com a element terapèutic en la societat tradicional, no sé, tot el que són les matèries combustibles, les tècniques d'encendre foc, no? Diguem-ne, tot això és el que a mi m'interessa, no? Diguem-ne, és perquè penso que és molt important el foc dins del que és la història de la cultura, no? Bueno,
només dir que hi ha paleontòlegs i prehistoriadors, bueno, que determinen doncs, aquest pas a l'hominització a partir del foc, però sobretot hi ha un fet que també no en perdem consciència, no? Que és aquest fet d'il·luminar la fosca. No? Il·luminar la fosca, si tenim aquella consciència, si un aspecte veus que no he comentat, és que jo vaig ser escolta i també l'escoltisme, jo penso que també va ser important en molts sentits, no? Per això que deia, no? Diguem-ne, si tu has fet bivac una nit sense lluna i a més amb el cel cobert, amb una foscor absoluta, saps el que significa poder transgredir, diguem-ne, i fer claror, diguem-ne, la fosca, diguem-ne. Això és una cosa que no li donem cap mena d'importància, però que és tremendo, no? Diguem-ne, el que implica a nivell evolutiu, no? I a nivell de domini, de lo que és l'espai i el lloc, en un moment determinat, no? Doncs l'escoltisme també va ser un lloc, bueno, un àmbit en el qual, doncs, bueno, per una banda també vivíem doncs, també tota la situació política, no? Diguem-ne, recordo doncs, que alguna vegada ens havien intentat apallissar els falangistes, no? O en aquí el pujant per l'Avinguda República Argentina, doncs, sí, quan devia tenir 13 o 14 anys, doncs, allà acorralant-me, dient-me que em traurien els ulls si no deixava de ser, bueno. Diguem-ne, bueno, a part d'aquest aspecte, aspectes, per dir-ho, formatius, recordo, doncs, amb aquestes sortides de supervivència que ens donaven un paquet de farina, tres llumins i un conill viu. I ens posaven a dins d'una furgoneta tapada i ens deixaven doncs, al mig d'una carretera o al mig d'un camí i aleshores doncs, tenies que... Bueno, fèiem bivac i l'endemà doncs, situant-se en plan una brúixola o preguntar al primer que trobàvem o la primera casa on érem o no sé què, i orientant-se i bueno, cuinant-se el conill i després doncs, amb la farina, amb tres llumins que ens havien deixat, perquè només tenies tres oportunitats, doncs encendre foc i amb un pal fer un xurro amb la farina i l'aigua, embolicar-lo i coure la farina com ens havien ensenyat. No? Diguem-ne, són vivències que jo penso que també marquen i que bueno, vistes en perspectiva, penso que van ser molt profitoses, no? Dic que... Hi havia de matar el conill. Teníem que matar, ara no vulguis com ho fèiem, no vulguis com ho fèiem. No? Sí, no vulguis pensar com ho fèiem. Sí. No, ara em sembla que ho tornen a fer això de les supervivències, no? Sí, matar el conill. No, matar el conill no ho sé, però sí, sí. Sí. Escolta, ja, sí. Digue'ns alguna cosa del caganer, explica'm. Entra una mica més a fons amb aquesta figura que tu la coneixes. A veure, jo us he de dir que... I del passadisme. O sigui, sí. Tant des de la part artística com de la part simbòlica. A veure, la figura del caganer no podem parlar de la figura del caganer aïllada del pessebre. Per això, diguem-ne, tota aquesta, per dir-ho, deriva, diguem-ne, de comercialització i de banalització del caganer, a mi és una cosa que em fa molt repelús. Diguem-ne, el caganer
té sentit dins de tot el que és, per dir-ho, el paisatge del pessebre, amb tot el que és el missatge del pessebre que vincula el sagrat amb el profà, la contingència de les limitacions humanes amb la incontingència i amb tot aquest substracte simbòlic de moltes de les figures del pessebre, no? El caganer és el contrapunt, per dir-ho, és el contrapunt que fa present doncs, aquesta, la condició humana doncs, en el context de, del misteri de Nadal. I a més, doncs, bueno, si m'agafes, bueno, si prens doncs, aquella definició de l'Amades, que també ajuda a fertilitzar la terra, no? Diguem-ne, té molta significació, no? Però bueno, una mica com he comentat abans, no? Les cultures minoritàries com la nostra estem sotmesos a l'influx de la globalització i aquests processos de desculturització, no? A la qual doncs fan doncs bueno, que s'extingeixin, que desapareixin, no? Diguem-ne, o que s'integrin dins de tot el que és aquest procés homogenitzador, no? Aleshores, per sort, el que deia, en aquí tenim la sort de tenir una figura que iconogràficament pues per la seva actitud, doncs bueno, no deixa indiferent, fa gràcia i tal. I, en certa manera, doncs, permet doncs, aquesta vigència i no sucumbir doncs, a tot el que és doncs, bueno, a tot aquest impacte de tot aquest bueno, sí, diguem-ne, iconografies o maneres de fer que ens venen doncs molt condicionades doncs per tot el que és doncs bueno, a nivell comercial, no? Només cal pensar doncs amb el Halloween, no? Tot el que és el Halloween en relació a la castanyada com en poquíssims anys, però en molt poc temps gairebé doncs s'ha invertit o gairebé doncs ja domina el Halloween en comptes de la castanyada, no? Diguem-ne. I per Nadal, doncs, jo penso que si no tinguéssim el caganer, doncs, penso que el caganer és una figura que ofereix resistència amb tota aquesta invasió, però que, torno a repetir, no té sentit dins del pessebre, si no, per mi, ja et dic que no, aquesta recreació contínua que hi ha i aquesta tensió tindria que també anar per les altres figures, no? Dic que, perquè en tot el que és, per dir-ho, fer una lectura o una interpretació profunda, no? De la iconografia de les figuretes de pessebre, trobem que porten implícit doncs, aspectes essencials de la vida, de l'existència, de la realitat còsmica, no? Diguem-ne, pensem, per exemple, amb la filadora, que no deixa de ser doncs, una transposició de totes aquestes figures mitològiques de les parques, aquestes dones que, vaja, que filen i que tallen el fil de la vida, és el fil de la vida, o el pescador, no? que contempla davant del riu el transcurs del pas del temps, no? Diguem-ne, de la vida, del fluir, no? O la rentadora, no? Diguem-ne, que és una expressió de les encantàries, no? D'aquelles personatges, diguem-ne, que intueixen altres realitats o altres nivells de consciència, no? Diguem-ne, la riba del riu, el límit, no? Que, o, no sé, ja et dic, o l'home de les neus, no? Diguem-ne, no sé, el Silvà, no? Aquell persona vinculat doncs, amb el misteri, no? Diguem-ne, perquè
l'home de les neus, doncs el trobem amb tot el que són els icones, diguem-ne, el món ortodox, que és aquell personatge que en certa manera parla amb Sant Josep, diguem-ne, a Sant Josep perquè li expliqui el misteri, no? Diguem, és la persona que també està, que tradicionalment també se li ha dit a l'herbolari o el silbà, l'home que té un profund coneixement de la natura, no? Bueno, i així podríem seguir, no? Dir que... I bé, i el caganer, doncs, en aquests moments, doncs, simplement és una mercaderia, no? Diguem-ne, però que jo penso, doncs, que totes les persones que s'estimen el caganer, doncs, han de situar-lo i de vindicar, doncs, el seu context. I una mica és el que passa amb moltes coses, que es descontextualitzen i aleshores perden la seva raó de ser o el seu sentit, no? A més, el pessebre, doncs, té aquesta qualitat de recrear, bueno, de possibilitar, doncs, el que és l'exercici d'aquella creativitat familiar, domèstica, no? I es recreant un paisatge, també, no? En fi, el pessebre és com aquella voluntat de recuperar, doncs, el món feliç, no? D'un paisatge amable, feliç, no? Bueno, no sé. Bé, curiós. Si s'obrissis aquí, t'escanyaries. I això tens coses de l'altura, això, eh? Sí, bueno, sí, jo fora en tinc més. Se m'ardeix, eh? Jo també, ah, veus? Sí, sí. Jo també tinc una col·lecció de l'altura. Sí, té... Ah, sí? Sí, sí. Fa molts anys, eh? Ai, mira, és que ja dic, hosti, si arribo d'això, jo porto coses. És... Mira, aquesta és, per exemple, un dels que vaig fer a... Espera, anem allà a ciutat. És que és un moble per aquí, perquè... Bueno, ara el telèfon no funciona, però quan hi ha el telèfon, aquí teníem la guia. Aleshores... Bueno, és així, perquè si fos recte les caselles, quan passes no les veuries. En canvi, quedaria reflexat, no? Sí, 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 sí. En canvi, des d'aquí les veig totes, sí, allò. Sí, sí, sí. I al passar, les veig. Oh, sí, clar. Bueno, no sé, és que li he dit aquí de coses... Mira, això sí, exposicions, que ara veig com fa. No tinc l'ordenador, aquí. Però veus, el de la primavera per mi és el que va ser més interessant, diguem-ne, perquè... es va fer una gran recerca en el seu moment sobre el tema i en aquest sentit sí que penso que bueno, va ser bueno, la primera vegada que dins de tot un, per dir-ho, un discurs etnogràfic, doncs posàvem elements que en aquells moments eren molt vigents i d'actualitats, no? Com tot el que era la campanya antinuclear o la deforestació, no? I que, de totes les quatre que vam fer, jo penso que aquesta, bueno, també a nivell de recuperació gràfica, va ser... Bueno. Aquest també, no sé si te'n deus en recordar tu, Josep, aquest de l'artesania de festa major, sí, que, ja, sí, que es va fer en allà, com es deia, l'Expo Cultura, te'n recordes? L'Expo Cultura, sí. No? Sí, sí, sí. Aquest també va ser una altra de les exposicions que vam fer ja en el local de la Caixa sobre els almanacs. Aquesta de la tardor. Aquesta va ser la segona, després de la del Nadal.
Bueno, aquesta és del Museu de Joguet, aquesta de la Baldufa, és el que us deia. Jo no em considero col·leccionista, sinó quan m'interessa alguna cosa, doncs m'agrada seguir el fil, i un cop ho conec, doncs ja està. Diguem-ne. I mentrestant, igual, doncs la copilo doncs uns quants, per dir-ho, models o tal. El que passa que amb les baldufes, ara ja fa molt de temps que ja no me'n compro cap, sinó que és la gent que m'emporta. Diguem-ne, perquè sap que el col·lecciono, doncs... Aquest és un dels, vaja, de les exposicions que vam fer amb el CSIC sobre les plantes remeieres. Espera't, que em sembla que tinc... No, espera't, que no... Bueno, el del caganer, que ja us he dit. Mira, sí, el Nadal, veus? Aquest va ser el del Nadal, la primera exposició així temàtica que vam fer, no? Bueno, i de les, no sé, d'aquestes més recents, tu, Josep, ja ho saps, no? Com aquesta dels tresors de Joan Amades, no? Diana, sí, eh? Sí, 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 aquesta és més cap aquí. I, bueno, l'última... Veig que no sóc jo sol, que tinc una habitació on no s'hi pot entrar. Sí, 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 és l'embalat. L'embalat, que és l'Ada, l'Ada, sí, que és l'última exposició que he fet, diguem-ne, sí, sí. Amb el francès Albardaner, sí, sí. Que va ser un treball que vam començar l'any 84. I bueno, doncs pues mira, tinc la sort de poder-ho fer, però penso que també és un aspecte... Que te'l tinc a casa i encara no me l'he llegit. Sí, bueno, doncs pues mira... I aquest sí, això sí que va ser, això va ser, jo trobo, ben bé aprofitar l'últim moment encara que hi hauria d'això, perquè penso que ara seria inimaginable, no?, poder sí, fer una cosa... Si el departament. Sí, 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 però penso que va ser un goig, no?, poder fer aquesta exposició i aquesta publicació, no?, i en la qual, doncs, també em vaig voler, doncs, a partir de tots els estudis de l'Amades, de l'Isidre Vallès, doncs, bueno, fer prendre consciència, doncs, que també a nivell etnogràfic i, doncs, és interessant, doncs, bueno, de posar atenció a totes aquestes expressions, doncs, més, bueno, més d'avui, no? També un treball que es va fer el 2012, una exposició també que va ser un goig, va ser la de la Peles Mestres, artista complet i home polièdric, la vaig fer amb la Montserrat Garric, amb l'Esbart Català de Dansaires, però també em va permetre, bueno, aprofundir, doncs, amb el coneixement d'aquest extraordinari artista i personalitat com va ser la Peles, no? En aquest sentit, considero molt afortunat d'haver pogut fer exposicions de persones per mi, doncs, bueno, significatives i molt estimades, com el Miró, l'Amades, la Peles Mestres, i espera que encara me n'oblido algun. Bueno, ara no recordo, però dic que... No sé, penso que són persones que desgraciadament moltes vegades, com el cas de la Peles Mestres, es desconeix, diguem-ne, i en canvi, doncs, és un personatge, jo penso, capital, doncs, en molts àmbits, doncs, de la nostra cultura, no? Dic que... Sí, sí.